En aquesta foto estic així amb ma mare, que ella està estupenda, i jo estic fent així una mica una ganyota, i l'he escollit perquè jo crec que reflexa molt bé el que me passa en les fotos, encara que ara me toqui tenint la meva cara per tota Catalunya. Un dels motius pels quals vaig estudiar fotografia era perquè m'agrada veure fotografia, m'agraden veure les fotos, però no m'agrada sortir de les fotos, no? I era com tinc l'excusa perfecta, no? Ja sóc jo la que fa la foto i ara, bueno, me trobo amb aquesta situació de trobar-me per tot arreu. El lloc de la foto té de confessar que no sé on és. Jo crec que ha de ser pel meu barri, segur, però no ho tinc clar. Recordo com una infància feliç, no? I a més també, no sé si una mica anòmala, però és cert que ma mare me va tindre molt jove i aleshores, clar, me vaig criar molt en ma mare, en ma tia, en la meva àvia, en el meu avi. També vaig tindre la sort de gaudir de la meva besàvia fins que vaig tindre 18 anys i, per tant, bueno, era una mica tribu, saps? Era una mica prole i, a més, els caps de setmana sempre anava amb els meus avis a la barraca. Bueno, és com una caseta que teníem, pues, això, envoltada de tarongers, teníem també tomateres, llimoners i, aleshores, doncs, ahí estava en la bici tot el dia, portant la carretilla amunt i avall, en la meva àvia doncs, regant les plantes, ajudant a fer el dinar, com dic, no? Molt, molt senzill, molt, molt tranquil.